¿Te ha gustado lo de hacer fotografía? Sí, me ha gustado bastante. Porque a mí, personalmente, a mí la fotografía me parece como... O sea, aparte de expresarte con... Te puedes expresar con las con fotos. ¿De quién es la tuya historia? La meva és un concurs de mascotes que l'he fet a casa. Què has fet en els tallers? Pues era una mica... hem après algunes coses de la foto. Que l'Adriana ens va explicar els plans. Diferents plans. Ah, ara entenc. També vam fer... hi ha persones que han fet més d'una història, o jo, per exemple, només he fet una. I després vam posar-nos a practicar per parelles. I després ja vam sortir al barri i vam veure llocs on podíem fotografiar i fer les nostres històries per la Expo. La fotografia és, pues, no sé com explicar-ho. Em va agradar perquè, sobretot perquè fèiem treballs en grup, també fèiem, teníem que cooperar entre tots. Bueno, ha estado bastante bien, me ha gustado mucho, aunque no he venido mucho.